veritat que si heu estudiat hasta trobareu l'examen fàcil, així vos ho dic, vale? Si heu estudiat, hasta trobareu l'examen fàcil. I si no heu estudiat, perquè no ho sé. Bon dia, què tal? Benvingut, benvinguda a un nou capítol. Avui, dia d'oposicions, dia d'enfrontar-se a coses noves de la vida. Jo no plantejava... No plantejo canviar-me de feina, no sé si plantejo aprovar aquesta oposició o no, perquè realment els beneficis que té en comparació de la feina que tinc ara mateix són, no sé si dir pocs o zero, o que estaria inclús perdent avantatges, no sé com dir-ho, perdent tranquil·litat, diguem-ne, no sé què dir-ne, perquè ara mateix tinc una feina que està molt xuli, perquè faig feina de nit només 3 dies. Sí que són torns llargs, però són 3 dies i són 3 nits. Vull dir que durant la setmana, de dilluns a diumenge, tinc dies lliures. Saps què vull dir? No sé si m'estic explicant. Estic una miqueta col·lapsat. Però bueno, és igual. He decidit enfrontar-me al repte de presentar-me a una oposició, a veure què hi ha. L'oposició és d'auxiliar tècnic educatiu, que és una posició, és una figura que en principi no necessita masses estudis. Sí que hi havia uns temes que t'havies de preparar per poder anar a l'examen. És un examen de 50 preguntes tipus test. S'hi presenten unes 700 persones, ahir vaig dir 1.000, però he fet un recompte i són unes 700 persones. No sé quantes places hi ha, jo no sé si seré millor que aquestes 700 persones, suposo que no, perquè entenc que hi haurà gent que sí que haurà estudiat a consciència, però tot el que no és el tema legislatiu, que és el que jo no sé, el que és tema del paper de l'auxiliar tècnic educatiu a dins de l'aula i aquestes coses, penso que el tinc més que dominat i que podré respondre a aquestes preguntes. No ho sé. Per qüestió d'experiència i per qüestió d'altres estudis i cursos i coses que he anat fent a la vida. Que hi ha gent molt nova en aquest món i hi ha gent que no... jo què sé, que no en té ni idea. No vol dir que jo sí que en tingui molta idea, però que sé de què parlo. No sé si m'estic explicant. És igual. Vaig cap a la UIP, cap a la Universitat de les Illes Balears, edifici Jovellanos, a 2:15 del matí comença aquesta prova i anem a veure com és això. Tinc uns 30 minuts de camí en el que escoltaré algun podcast o alguna cosa semblant i ja està. A veure com va tot plegat. La veritat que no estava gens nerviós, per això, no? Perquè no m'hi jugo res. Però ha sigut arribar aquí, veure la quantitat infinita de cotxes que hi ha intentant aparcar i veure que no hi ha lloc per aparcar per enlloc, i m'he començat a posar nerviós. Està plovent, fa un dia lleig, mira. Al final he aparcat aquí sota un arbre, que jo entenc que es pot aparcar perquè hi ha altres cotxes i gent que està venint a aparcar ara. I ja està. Vaig a buscar la meva aula i no sé, a veure si sona la flauta, no em queda una altra descripció a dir, que no sigui això. La veritat que no pinta gens bé, gens. Falten 4 minuts perquè comenci. M'he equivocat d'edifici, no he trobat la classe de gent. Això que deia, que m'he equivocat d'edifici, que estic anant a un altre edifici i la part més interessant de totes és que m'he deixat el DNI. Molt bé, Marc, comença bé la cosa. Segurament em diguin que no el puc fer, però bueno, vaig a preguntar-ho igualment, perquè total, ja estic aquí. Quin horror. Bueno, si no ho puc fer, és una senyal de que
no havia de venir. No passa res. Doncs està bastant guapa l'aventura, la veritat. Sí que m'han deixat entrar, m'han deixat fer l'examen, m'han fet signar un paper que el proper dia hàbil he d'anar a dur el DNI físic a una oficina de l'EBAP, no sé què és exactament, és el... no ho sé. He d'anar a dur el DNI físic a una oficina i llavors em corregiran l'examen. Si no duc el DNI físic el dilluns, no me'l corregiran. De veritat que jo tenia ganes de viure l'aventura, però no pensava que l'aventura seria això i m'he posat una miqueta nerviós. Una miqueta. Bastant més del que esperava. Sobretot, el moment més ridícul ha sigut arribar fins a la porta i dir hola, és que m'he deixat el DNI, però bueno, ja que estic fins aquí, doncs volia provar a veure si em deixaves entrar. I sí, m'han deixat entrar. Era un examen de 56 preguntes, de les quals només 50 serveixen per l'examen, 6 eren de reserva. M'he pogut endur el full de respostes que venia amb una còpia i les preguntes originals per si les vull revisar a casa, cosa que penso que no faré. Potser sí, però penso que no. Les primeres, tal i com ja sabíem que passaria, eren de legislació, sobre el govern balear i BOIP, BOE i totes aquestes coses, i la resta de preguntes eren, no sé si més fàcils del que pensava, però la majoria d'elles més tontes del que pensava. No dic que siguin fàcils, sinó que algunes sí que eren una miqueta rebuscades per això de posar paraules que s'assemblen o així, però d'altres m'han semblat que no sé si hauré provat. Òbviament no sé si hauré provat perquè hi ha tants condicionants en tot això que és impossible pensar-ho. Però bueno, jo què sé, ho sabrem en uns dies i ja està. Hem vingut a jugar, no... Evidentment, si m'interessés de debò, hauria passat mesos estudiant com la gent que està mesos estudiant per presentar-se a una oposició. No és això de dir, mira, la setmana que ve hi ha l'oposició a la que em vaig apuntar em vaig apuntar, si no m'equivoco, al juny. Fa 9 mesos que em vaig apuntar en aquesta oposició. Llavors, he tingut 9 mesos per preparar-m'ho, però ja et dic, no estic motivat per fer el canvi de feina. Simplement hi he anat perquè m'hi havia apuntat i per veure com és això, no sé, com funciona tot plegat. Estic xerrant molt avui i sento que no estic dient res o que m'estic justificant massa. Vaig cap a casa. No les temps que em fan clinc. Sí senyora, això és tal i com sembla. Estic al Mercadona, he vingut al Mercadona a comprar un parell de coses i coses de, sobretot, xocolata, uns fideus per dinar i uns croissants o alguna cosa així. I ja que no saps què, a veure si ho endevines, que no tinc la cartera, que me l'he descuidat. Mare meva. He entrat al pàrquing, he aparcat, he baixat del cotxe i ara doncs toca anar cap a casa a buscar la cartera. Tinc el cap, de veritat, molt, no sé, despistat, fet un embolic. No sé per què és que passa això, però fa uns dies que la vida no em somriu. No sé per quin motiu és. I a l'examen aquest de les Opos m'he trobat una senyora que m'ha fet molta gràcia perquè m'ha dit «Ei, Marc, com va?» O sigui, és una senyora que em coneix perfectament o no, però com a mínim sap com em dic i jo la veritat que no sé qui és. Dubto que vegi aquest vídeo, però si veus aquest vídeo, hola, què tal?
Perdó, no t'he conegut. De veritat que no sé qui és. Em sona molt la seva cara, però no l'acabo d'ubicar enlloc. I m'agradaria, li estic fent voltes, però no aconsegueixo recordar-me de qui és.